Començarem amb un dilema facilet. Ser invisible o poder volar? Poder volar, sense cap mena de dubte, volar. Jo és la part que més envejo els ocells, no? El poder-se aixecar de terra, planejar, volar, baixar, caure, a més sense cap mena de problema. Tu deixes anar o sigui, tot el llast que portes el deixes anar i que li caigui. Ara, que depèn de qui li caigui, quasi que m'agradaria més, estic pensant. Et promets a tu mateix que li trencaràs la boca al proper que et demani imitar el dinosaure. Però qui ho fa és Steven Spielberg. Et menges les teves pròpies paraules o compleixes la teva promesa? Jo li diria, em sap molt de greu el que vaig a fer ara, però vaig a trencar-te la puta boca. Pot ser que li trenqui la boca, però que si m'assegura que em contracta, després ja tindrem temps, durant tot el rodatge de la gravació, de poder fer alguna cosa, de tornar a ser amics. Ja li faré els dinosaures les vegades que convingui. Què esculls? Que la gent pensi que el Palomino el feies tu? Sí? O que pensin que el dinosaure era un efecte de so? Que es pensi que el Palomino ho faci jo, a mi m'enorgulleix, m'agrada. Perquè ho fa el meu millor amic, que és l'Oriol, i coño, que tampoc és tan complicat. Estàs a l'escenari fent teatre. Quedar-te en blanc o estar-te pixant durant tota l'obra? És pitjor quedar-te en blanc. Prefereixo estar-me... Soc capaç d'aguantar 3 hores, encara que acabi la funció, que pesi 200 quilos i estigui inflat perquè no puc anar al lavabo. No, res, de quedar-me en blanc, res. Tira. Millor pipí. Com ho passaries pitjor? Presentant-te a un esdeveniment públic massa mudat per l'ocasió o massa poc arreglat? Massa poc arreglat. Soc presumit. En qualsevol cas, si arribo massa desarreglat a algun lloc, ja faré els possibles per dir no, això és l'últim que es porta i vosaltres aneu d'etiqueta, però jo porto l'últim. Que es tornés a fer la cosa nostra o tenir l'edat de quan la fèieu? Sí, amics. No, això ja està passant. Ara actualment tornar a fer la cosa nostra, jo crec que hi ha un risc elevat de que puguem quedar un pèl... Són uns senyors grans que han vingut a fer riure. Un avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. Porai. Dilemes ben negres.